Seguimos acompañándoles en MK Localea Televisión, en Manto de Estrellas, y la Festa del Xop és protagonista ara, però la Festa del Xop que es celebra este cap de setmana en Benigànim. I anem a parlar amb Maribel Ribes, que és la presidenta. Maribel, benvinguda esta nit al nostre programa, recordem, en este 6 de maig. També tenim a Carmina García, que és la festera major, bona nit, i Joana Herrero, que és la mare de la festera major infantil, bona nit també, i enhorabona. I a veure, Maribel, anem a parlar des del principi, clar, des de quan es celebra la Festa del Xop? Bueno, pues la Festa del Xop data oficial no té des començament, perquè abans de la Guerra Civil ja se consta que n'hi havia festes del Xop. Però, clar, va vindre la guerra, van bombardejar, es va trencar la imatge i la festa se va parar. Després de la guerra van fer uns actes, una banda d'allí del poble que es deia La Tropical per atraure diners, que era benèfic, que no era per ella, per veure si la podien restaurar. I entonces, entre ells i un senyor que la va acabar de pagar, que li diuen José Peiró, la van fer tota nova i la van portar farà. Sobre els anys 50-52 la van portar farà ara, 60 i pico d'anys que la tinguem, i des d'aquest dia que la festa ja no ha parat. Molt bé, la festa que celebra en honor a la Mare de Déu dels Desemparats, no? Dels Desemparats, sí. Molt bé. A veure, Joana, jo no sé si cada any canvia la gent de la festa, n'hi ha una junta, explica'n un poquet com us organitzeu. Pues sí, cada any canvia, però, a veure, sempre som els mateixos grups. Som dos grups, però ho fem en anys alterns. Els anys pars mos toca a nosaltres i els impars toca a l'altre grup. Entonces, nosaltres sempre som 2000, 2002, 2014, per exemple, com enguany. Sí. I ho portem, normalment som tots festers, però elegim un president i aquest president elegeix a uns quants festers per fer una junta i són els que decideixen, els que administren, però sempre preguntant i averiguant a veure què mos pareix a tots, si mos pareix bé o no. Molt bé. A veure, perquè Carmina és la festera major, no? Sí. A veure, quin és el teu paper en la festa del Xop? Pues el meu paper jo penso que és el més important en representar, en este cas, a Matia, i així, per exemple, en la processó, i sent tots en rastre, i jo vaig al mig, intentant representar a tots els meus festers, que és el grup que és. I representes a ta tia perquè ella m'imagina que t'ha elegit, no? Per a que sigues. Molt bé. I Joana és la mare de la festera major infantil, perquè en la festa del Xop de Benigànim hi ha dos festeres. Quin és el paper de la infantil, Joana? Doncs mira, això de la festera major infantil ha sigut d'enguany. És una novetat? Sí, perquè resulta que el fill de Maribel, que és la dona del president, és de la mateixa edat de Marta i són amics. Entonces ella li va proposar a la meva filla, en companyia del fill, de ser la festera major infantil, i ella li va dir que sí. I m'imagino que tota la família molt contenta, no? Doncs contentíssims, perquè nosaltres som de tota la vida també festers, perquè nosaltres, encara que no vivim en el barri, però hem viscut. Entonces, nosaltres aquesta festa mos encanta i les meues filles tenen deliri en la festa. Molt bé. A veure, Maribel, anem a parlar de la festa del Xop. Recordem que és el dissabte i el diumenge. I com es comença la festa el dissabte, a veure? Bueno, la festa comença el dissabte, els homes queden per esmorzar, agarrar forces per poder anar a arrencar el xop. Se'n van a arrencar el xop, les dones mos queden fent el que és les cassoles, el dinar. Migdia venen, plantem el xop en la placeta, davant de la capella on té la Mare de Déu la seva ubicació tot l'any. I després, per la vesprada, li fem el traslado a la Mare de Déu, que la portem des de la capella fins a l'església principal del poble. Quan s'elegeix el xop? O depèn de cada any també de una part del poble? Sí. El xop ja fa almenys un mes i mig que estem mirant a veure quin reuneix les condicions adequades perquè no siga ni massa gran i, per supost, ni xicotiu, que no pot ser xicotiu en els permisos pertinents i en tot, perquè no es pot arrencar un arbre només perquè sí. Sí, aquí està ja tot a punt, no? Sí. Molt bé. A veure, Joana, vam parlar dels actes del dissabte i per al diumenge què teniu preparat? Doncs el diumenge comencem en una despertar de coets i després un passacarrer per la banda de música, que serà la mateixa banda que arreplegarà totes les festeres, casa per casa, i quan ja estan totes arreplegades donem cap a la plaça de la Morera, d'on ja ixen totes les festeres, tret a la parròquia de Sant Miquel, que és on es celebra la missa. Una vegada s'acaba la missa,
fan un vi d'honor, on anem tots els festers i l'Ajuntament, i quan s'acaba el vi d'honor, els festers mos quedem a dinar, i a les 4:30 o les 5 fan la cavalcata, on reparteixen joguets i tot el que pertany a una cavalcada. I després fan la puja al xop, que sempre el que puja al xop li se dona uns diners que estipulen els festers, i després ja la provessó. Quan s'acaba la provessó fan un castellet i ahir es dona per culminar la festa. Molt bé. Llavors, Carmina, el xop es queda uns dies en la plaça. Què passa quan ja arriba el diumenge per la nit? El diumenge per la nit, normalment, quan fem que els festers que volen fan un sopar i això, i després el dilluns, en teoria, és quan el tenen que arrencar, però hi ha vegades que el xop es pot quedar fins al dimecres, fins a que els festers puguen anar i llevar-lo. Molt bé. I per a pertenèixer a aquesta festa, què té que fer la gent? Maribel, on té que anar? Res, tindre il·lusió, tindre devoció a la Mare de Déu, ganes de festa, ganes d'enjuntar-se amb la gent. En un principi sí que n'hi ha gent que se pensa que té que ser del barri, però no és cert tampoc, així no, tan severo no... És benvingut tot aquell que tinga ganes de festa i devoció a la Mare de Déu. La festa del xop que coincideix en la de Palomar. Sí, els mateixos dies. Sempre coincideix. Sempre. El segon diumenge de maio és la festivitat a la Mare de Déu, per tant, el xop. Molt bé, doncs poden anar al Palomar i després també apropar-se a Benigànim i disfrutar també de la festa en els festers. Joana, ja per acabar, si vol afegir alguna més? Doncs no, jo espero, convidem a tot el món, tot el públic en general, que vulgui vindre a participar de la festa, tant en la verbena que fem el dissabte com en la missa, l'ofrenda, estan tots convidats i que disfruten de lo que podem oferir-los. Molt bé, Carmina, com a festera major. Jo vull dir que jo penso que és una festa molt bonica i que tota la gent que pot vindre pot passar-se d'allò més bé, sempre que li agrada la festa. I Maribel, una valoració també com a presidenta este any, m'imagino que preparant la festa des del primer moment, no? Ui, ja portem un any i ara estos 2 mesos últims són a marxa seguida sense parar, de contrates, de mirar que tot isca perfecte, no falta res fins a l'últim moment. Bé, jo només agrair-li a la meva neboda, com ha dit, que és festera major per mi, perquè no puc eixir per circumstàncies. I a tots els que m'han ajudat moltíssim a col·laborar en aquesta festa i convidar-vos també a tots, a vosaltres, a tota la gent que tinga ganes de vindre, que és per tots. És una festa divertida, molt amena i molt lugarenya, molt acollidora. Molt bé, pues moltes gràcies por venir al nuestro programa. Y nosotros seguimos en Manto de Estrellas en MK Localia Televisión. Ahora nos vamos con ese musical Con el alma en los pies, Pam Pam Danza, que lo estrenaba con la comparsa Omellas de aquí de Ontinyent. Recordemos que este año la comparsa Omellas tiene capitanía y bueno, pues todos disfrutaron con este espectáculo. Nosotros estuvimos en el ensayo y queremos que vean estas imágenes.